Utiel. S'imaginen un cotxe que amb un poc més d'un euro de consum energètic fora capaç de recórrer la distància de València a Moscou, més de 4.000 quilòmetres, i no parlem de ciència-ficció, sinó d'un prototip de vehicle elèctric. L'ha dissenyat un equip d'alumnes d'enginyeria de la Universitat CEU de València i amb ell han guanyat un important premi europeu. Xavi ens conta tots els detalls. Este és el trofeu que han guanyat estos alumnes de diferents enginyeries de la Universitat Cardenal Herrera CEU. I encara que el prototipus que han desenvolupat tinga pinta de bòlid, no és la velocitat el que puntua, sinó l'eficiència. És a dir, l'objectiu és fer la màxima distància amb el mínim d'energia. Posem un exemple. Hemos conseguido, con el consumo de 1 kWh, recorrer más de 500 kilómetros. 500 quilòmetres en 1 quilowatt. Això sembla poquet. Això en diners quan seria? Pues 14 cèntims. 14 cèntims, 500 quilòmetres. 500 kilómetros. Podem fer un altre exemple? Per exemple, no sé, un litre de gasolina. Sí, si fem l'equivalència en gasolina serien uns 4.500 quilòmetres amb un litre de gasolina. Aleshores, amb 1,3 € faria 4.500 quilòmetres, que això, per a fer-nos una idea, la carrera ha sigut en Múrcia, seria com anar de Múrcia fins a on? Fins a Moscou. Moscou. O sigui que això és una animalada, no? Sí, és un bon resultat i un resultat molt bo en quant a eficiència energètica. Dani, l'equip que ha fet realitat este somni se composa d'alumnes de diferents cursos. Tu eres alumne de doctorat. De doctorat. I eres l'encarregat un poc de l'electrònica. Sí. Conta'm una miqueta, ara que tenim el monstre així panxamunt i nuet, què podem trobar, de què t'encarregues tu? Jo m'encarrego soc enginyer en electrònica i automàtica i m'encarrego de fer que tota l'electrònica de la pila, que controla la pila, siga el més eficient possible per fer quants més quilòmetres millor. Fent una ullada, Alberto, al disseny, queda molt clar que és molt important que no tinga resistència al vent, no? Sí, l'aerodinàmica és un dels factors més importants i està dissenyat amb una forma de gota. Diríem que seria la forma natural més eficient de la resistència a l'aire. S'han parat a pensar quantes persones gasten un cotxe de 5 places per a moure's individualment cada dia? S'imaginen un pàrquing del futur ple de vehicles similars a este? Mare de Déu, anem a veure, Dana, la pilot. Clar, el que comentava el profe, que és molt important el disseny, una bona aerodinàmica, forma de gota, però això suposa que implica que molt de còmode no és, no? No, la verdad es que cuando llevas ya media hora o así aquí dentro ya empieza a dolerte la espalda Pero bueno, sí está entretenido. Per cert, m'han dit que molt ràpid no és, eficient sí, però molt ràpid no. No. Més o menys quan? En Cheste hemos llegado a los 50, en Cartagena en bajada 45 la máxima, pero en recta está cortado porque, o sea, poder correr puede más, pero no se trata de correr, se trata de ser eficiente. Tot això se fa per a després poder aplicar-ho en el món real, no? Sí, la idea és fer un motor amb una eficiència alta i de forma que els cotxes del futur consumisquen menys. El futur de l'automoció podria passar per l'enginy valencià. De fet, estos alumnes han guanyat a rivals europeus de nivell com el Politècnic de Milà. Ara esperem que aconseguissin superar-se a ells mateixos.